vinga. Rock i xa-xa-xa. Rock, cross-shuffle, xa-xa-xa. Quart, mig xa-xa-xa-xa. Rock, mitja volta, xa-xa-xa. Toca a la dreta. Dos Monterreis de mitja volta. Punta, i girem, punta, toquem. Punta, girem, punta, toquem. Vale? I acabem. Com ho farem? Farem un jazzbox però l'acabarem amb una puntada. Jazzbox normal, però 1, 2, 3, puntada, i ara al segon farem un jazzbox però girarem cap allà. 1, girem al costat i toquem. I aquí s'acaba la coreografia. És de dos parets, vale? Tornem a fer-ho, girem cap aquí, comencem la dreta. Rock, tornem i xa-xa-xa. Rock i xa-xa-xa, quart i mig, xa-xa-xa. Esquerra, mitja volta, dos Monterreis amb la dreta. Punta, girem, punta, costat. Punta, girem. Dos jazzbox, dreta. 1, 2, 3, puntada. 1, girem, 3 a costat. Què tal? Per fer-la des d'aquí, d'esquena. Tornem a fer un cop més cap aquí. Els que heu quedat som els supervivents, no? Sí. És que ha quedat bé la coreografia. Però és que a més d'això també necessitaríeu un flotador vosaltres. Ja entendreu el per què. Vale? Un, dos, tres, puntada, tornem-hi! Cap aquí, que comencem! I rock! Monterrei, jazzbox, 1, 2, 3, puntada! Cha-cha-cha, rock! Dos Monterreis, 1, 2, 1, 2. La música farà una parada, però continueu ballant, Continueu, que no acaba, sembla que acaba, però el vaixell torna a sortir sobre el mar. 1, 2, 1, 2, jazzbox 2, 3 puntada, 1, 2, comencem, rock! Vinga, jazzbox, 1, 2, 3... Dos, i 1, 2, jazzbox.
6, 7, 8, Jazzbox 2, 3, i aquí ens enfonsem. Bueno, sí que sou supervivents, fins al final, sou les campiones. Hem fet acabar la història de la pel·lícula, no? Hem superviscut, pues escolta. D'aquí venia los explotadors. Tota la nit vinc a inflar-los. Todo va y que yo pasa que explotador.